Hola, amants de l'art digital. Figura emblemàtica del web art, el duo europeu Jody, constituït per la fotògrafa holandesa Johan Heemskerk, nascuda el 1968 a Kaatshoven, Holanda, i pel performer de vídeo belga Dick Pasmans, nascut el 1965 a Brussel·les, que ha sabut agitar la nostra percepció de les interfícies hipermèdia. Poc temps després de la seva trobada en una escola d'art holandesa, i treballaven amb Hypercard i Macromin Director, aquests dos artistes van decidir instal·lar-se a Silicon Valley, a Califòrnia, per aprofundir en els seus coneixements informàtics i iniciar-se en internet. Entre 1994 i 1995 van estar al laboratori d'art visual Cadre de la Universitat d'Estat de Califòrnia, San José, on van posar les bases del seu famós lloc web caòtic Jody. Des del seu llançament, el 8 d'agost de 1995, el projecte Jody ha evolucionat regularment. En aquest sentit, pot ser considerat un veritable work in progress. Avui, la interfície ha esdevingut un sensòrium molt vast amb diversos centenars de pàgines web per explorar, 450 en el moment de la Documenta 10 el 1997. En una entrevista feta per Tilman Bolgartel el desembre de 1997, els artistes van declarar haver modificat els seus llocs web unes 150 vegades, afegits a canvis de nom i supressions de pàgines, fins i tot de seccions senceres. A través del seu lloc web, els dos artistes van voler, des de 1995, expressar la seva còlera davant l'excessiva seriositat de la tecnologia. Després d'haver estudiat com estaven organitzats els principals documents informàtics interactius amb vocació comunicativa, van desitjar experimentar-ne la lògica, que trobaven massa quadrada. Successivament, van suprimir totes les convencions establertes: composició ordenada, disposició regular dels títols, de les columnes, de les imatges, dels enllaços. De facto, en va resultar un lloc web d'estètica confusa i incomprensible. Intentant curtcircuitar la lògica formal i mecànica dels dispositius interactius, aquests artistes van ser a l'origen del Browser Art, neologisme d'Alex Galloway. Des d'aquesta òptica, la xarxa és vista com una forma artística i no ja com una simple passarel·la cap a altres formes d'art. El resultat és un vertader embolic que s'obté utilitzant tots els recursos oferts per la web. Imatges en format GIF i JPEG, programes CGI, JavaScript, caràcters ASCII, línies de codis en HTML. Sembla molt difícil de definir de manera general un lloc web tan heterogeni. Veiem aïlladament, però, tres de les seccions. La primera, www.jody.org, és un micro ciberespai interactiu no convencional per on el públic navega amb molta dificultat. El lector és presoner d'un laberint i no disposa de cap indicació funcional. Per progressar en el seu absurd viatge neosurrealista, ha de fer prova d'un esperit inventiu i imaginatiu. Ha de recercar els hotspots, no visibles i no significatius, i esquivar les trampes parades pels artistes. Quan l'internauta entra en certs bucles sense fi, se l'obliga a tancar la finestra i a tornar a carregar el lloc web per continuar el seu recorregut. Deambula enmig d'un garbuix caòtic fet de glifs a la vegada recognoscibles i incomprensibles. Hi podrem trobar, per exemple, nombroses pàgines textuals que resulten d'una disseminació de codes ASCII i HTML, així com de smileys, tots desposseïts de les seves funcionalitats. L'escriptura artística obtinguda pot ser qualificada de sinuosa i contrapuntística.
és sovint verda sobre un fons negre. Aquesta cal·ligrafia reaccionària evoca en l'esperit dels internautes la de la informàtica de la primera època. Recordem els monitors monocroms, així com la dels primers fòrums de discussió. El resultat no és interessant des del punt de vista del contingut, però sí que ho és del de la forma. També hi ha algunes ones animades que fan pensar en els primers videojocs, o jocs a partir de botons d'opció on cada vegada que l'internauta marca una casella sobre aquesta pàgina apareix un nou colom i així indefinidament. Un altre són el Tant per cent Bin Demo, del 1997. És un espai molt més petit, compost de 24 pàgines de colors molt vius. Al seu interior som confrontats a codis juxtaposats i no significatius. Estèticament, el resultat pot fer pensar en les últimes teles abstractes de Piet Mondrian. I evolucionem només amb molta dificultat, ja que el passeig del cursor provoca moviments de la imatge oposats als de la mà. Baixa quan es puja, va cap a l'esquerra quan un es dirigeix a la dreta, i com més el moviment accentua una direcció, més la imatge desfila ràpidament en el sentit invers. Per arribar a aquest resultat i fer-nos submergir dins d'aquest univers proper al videojoc, els artistes van decidir utilitzar la tecnologia Shockwave, programari d'edició multimèdia creat per la Societat Macromedia per a la concepció i la lectura d'animacions directament realitzades a partir del programa Director. Van imitar una escriptura d'alt nivell de complexitat només per fer valer la idea de la complexitat sense que cap sentit verdader no acompanyi aquesta representació. També hi trobem Good Times, que és el nom d'un cèlebre hoax, falsa informació que es pot rebre per e-mail, actiu des del 6 de desembre del 1994. En aquesta secció podem observar una massa textual molt densa. Hi ha dos textos enrotllats l'un al voltant de l'altre. Un està adornat d'imatges i fa de fons enrajolat. L'altre, purament textual, llisca sobre el primer. Evolucionant en aquest document, l'espectador pot observar una perfecta osmosi entre les imatges i els textos, proposta propera a la del conceptualista Joseph Kosit. Actualment, però, no està en línia. Quan el 1995 van decidir crear una pàgina web per mostrar el seu treball fotogràfic, van cometre un error fatal que va desencaixar la pàgina i la va convertir en un caos de colors i signes. El resultat obtingut, però, els va semblar tan interessant i sorprenent que es van concentrar en la troballa. Des d'aleshores, no fan altra cosa que donar ordres contradictòries a la màquina amb intenció de generar errors predeterminats, errors que esdevenen art electrònic. El resultat d'aquesta curiosa activitat va cristal·litzar en Jody un peculiar projecte artístic que difereix radicalment de la resta de treballs electrònics als que ja estem acostumats. Ni imatges, ni textos convencionals, només trobem grafismes i signes que conformen el llenguatge específic de la xarxa, però distorsionats i manipulats fins al límit d'allò reconocible. Jody no respecta ni virus mediàtics ni organitzacions totpoderoses, Microsoft, Netscape, Divendres 13, Good Times, etc. Tots acaben barrejant-se en un embolic de colors i trames que circulen a una velocitat de vertigen, una nova modalitat d'op art que ha aconseguit acomodar-se amb força facilitat a les infinites possibilitats del llenguatge computeritzat. Una de les entrevistes que més difusió ha tingut i que ha permès tenir un lleu coneixement dels seus membres és la que els va fer Tilman Borgertel a la trobada Hacking in Progress. La seva estètica i la seva línia formalista els ha convertit en una de les ineludibles referències de l'art d'internet. El seu estil innovador, agosarat i despreocupat ha obert una línia de treball
que ha ajudat a definir una tendència important del net art. L'esperit de l'obra de Jodi queda resumit en la consigna hacker: estimem el teu ordinador. Juguen amb internet, amb el codi, amb el navegador, amb nosaltres. I nosaltres juguem amb ells. Afirmen que quan un usuari d'internet visita la seva web, s'introdueixen en el seu ordinador. La seva obra està amarada d'una estètica decadent i obsoleta que recorda la tipografia i l'aspecte de les pantalles monocromàtiques dels primers ordinadors personals. Quan accedeix per primer cop a la seva web, l'usuari es troba davant de caràcters fluctuants sobre fons negre que omplen la pantalla de l'ordinador sense, però, cap tipus d'indici per a la navegació. Hom fa clic a l'atzar i es troba confrontat a un seguit de pàgines que posen en escena el codi, el llenguatge, infinits missatges d'error superposats o les icones que poblen les nostres pantalles. Progressivament, aprenem a triar, a navegar sense brújula en l'espai que se'ns proposa. Jodi ens obliga a ser no només actius, sinó inventius, a explorar, a posar a prova la imaginació, sense seguir estúpidament un manual d'ús, però sempre amb el temor que l'ordinador es penjarà. Les invencions en aquesta obra sobrepassen, transcendeixen l'aspecte tècnic i aleshores l'experiència esdevé plaent. La parella Jodi encapçala la tendència hacker, basada en imatges de baixa resolució, pàgines que es carreguen ràpidament, falsa interactivitat i ús atípic de les eines com l'HTML, l'ASCII o els virus. Segons Jodi, en el nou context d'internet s'ha d'entendre que l'ordinador no és únicament una eina per crear art, sinó que també és un mitjà per a mostrar-lo a la xarxa. I tenint en compte que a la xarxa no hi ha etiquetes, pot ser que el que faci qualsevol es pugui considerar art. Passa el mateix amb el treball de Jodi. No hi ha cap etiqueta que digui que allò pot ser art. És obvi que les obres d'aquest col·lectiu lluiten contra l'alta tecnologia, exploren l'ordinador des de dins i posen un mirall a la xarxa. I quan l'espectador mira, està mirant dins el seu ordinador, i nosaltres també. Per a Jodi, entrar dins els ordinadors, com fan els hackers, és quelcom magnífic i màgic. És com entrar a l'interior d'una persona. A l'escriptori hi ha un reflex de cada individu, hi ha la seva pròpia personalitat. Jodi desmitifica la noció de societat virtual amb el seu propi treball. Alhora, marquen una gran diferència entre l'art a internet i l'art digital. Jodi juga amb la velocitat de transmissió a internet, millor dit, amb la lentitud de la connexió. Si l'obra es presentés en CD-ROM, perdria aquest aspecte, ja que es tracta d'un suport molt més estàtic. A més, cal tenir en compte que Jodi juga a canviar el seu lloc a la xarxa força sovint. El motiu pel qual es dediquen a realitzar aquest tipus d'art és el seu enuig envers l'alta tecnologia i combaten l'ordinador també a nivell gràfic. L'ordinador es presenta com un escriptori en paperera. Jodi explora l'ordinador des de dins. Es fan propers a l'usuari. Es tracta, doncs, d'una relació més càlida, d'una manera d'introduir-se dins la ment de la gent, ja que tothom posa les seves individualitats en línia. I alhora, Jodi renuncia a ser només Jodi i estableix intercomunicacions entre diversos netartistes mitjançant enllaços a altres pàgines. La seva idea de model de negoci artístic és pràcticament inexistent. Els seus ingressos provenen dels workshops i seminaris que imparteixen en exposicions o trobades. Sembla que és un tema que no els interessa gaire. Tenen la percepció que el net art té l'estatus de classe B, que es tracta com un fenomen de grup, una nova forma d'art tècnicament definida. No són artistes convencionals i encara estan buscant i definint
quin és el seu paper i la seva representació dins del món artístic. Quan seiem davant la pantalla d'un ordinador en un sistema operatiu convencional, podem reconèixer els elements de la interfície i creiem que controlem les eines del programari. Però un cop llegim MS-DOS, ens entra el pànic. És en aquest estat de confusió i de desconeixement de l'usuari del llenguatge de la màquina en què es basa el treball de Jodi. En l'exploració de les estètiques del codi, moltes de les pàgines web del seu domini són més atractives estèticament quan es miren per dins que no pas per fora, és a dir, des del visualitzador del codi HTML i no en la traducció gràfica que s'encarrega d'amagar qualsevol codi. La sensació que tenim davant d'un treball de Jodi és la de la malaltia tecnològica, ja que moltes vegades sembla que la pantalla hagi descarregat un virus i ens entra l'angoixa de quan no entenem què passa o pensem que alguna cosa no va prou bé o que potser hi ha un virus. És interessant veure que, precisament, enfrontar-nos amb el llenguatge informàtic en la seva forma més pura ens produeix la sensació que ens trobem davant de quelcom patològic. I és això el que aquests treballs ens mostren. Jodi pretén utilitzar els errors produïts per l'ordinador per crear noves formes d'art. En el projecte 404, la seva obra més coneguda, la primera pàgina que apareix és la del cèlebre error 404 URL not found. Nombrosos artistes han fet servir aquest error en les seves creacions, entre els quals podem destacar el grup activista Flutnet, que l'ha utilitzat per emmagatzemar missatges secrets en els arxius etiquetats com error.log o Thomas amb la seva obra File Not Found 404. El cas de Jodi representa un model perfecte de l'estètica hacker. L'obra està formada per només 4 pàgines. Quan s'accedeix al lloc web, només es veu el 404 i cada número enllaça amb cadascuna de les altres 3 pàgines, Unread, Reply i Answer, totes 3 seccionades horitzontalment. Al frame inferior hi apareix un quadre de text reservat a l'entrada del missatge de l'usuari, acompanyat d'un botó de resposta amb l'etiqueta RE. Un cop redactat i remès el missatge, el resultat serà l'aparició en el frame superior d'aquest text amb certes alteracions que sabotejaran deliberadament l'acte de la comunicació. A Unread, no llegit, una finestra horitzontal i biseccionada, hi ha el text d'aquest missatge de resposta, però sense les vocals. És a dir, que queda un text sense sentit compost per consonants i signes de puntuació. Un text de frases impronunciables, d'articulació impossible, sense interactivitat. És fàcil que hi trobem un reguitzell de consonants seguides per fac, fac, fac. Jodi practica una mena de censura en transformar moltes de les possibles paraules malsonants en un seguit de consonants imitant la censura que practiquen en diferents xats on les paraules grolleres es transformen en una mena de text editat molt semblant al que utilitza Jodi en aquesta pantalla. El fet que Yahoo o bé AOL hagi imposat aquesta mena de censura, moltes vegades en lloc d'editar-los fan aparèixer eufemismes, ha fet que els usuaris inventin noves maneres d'escriure les paraules per tal d'evitar-la. Reply, resposta, que té la mateixa estructura, recull a la finestra superior la informació enviada per l'usuari com a text ocult. Text negre sobre fons negre, però mostra l'adreça IP de l'usuari que esdevé un text verd vibrant. La pèrdua de l'anonimat en deixar traces identificadores a la base de dades posa els pèls de punta. Aquí es posa de relleu la por de ser identificat, acostumats a una societat alienadora i anònima on tothom pot dir la seva sense que hi hagi cap tipus de sanció, ja que no podem ser reconeguts. Però es pot reconèixer qui ha dit què. Hi ha l'adreça identificadora, un rastre que ens acusa i ens delata. Jodi posa un megàfon als nostres dits per tal de fer caure les màscares i identificar-nos,
ens transforma en protagonistes d'aquesta altra caixa, esdevenint petits famosos, vulnerant la nostra identitat, assenyalant-los amb el dit. Finalment, Ansen, no enviat, té el mateix marc, la part superior del qual conté les vocals que han estat eliminades a Unread, que formen llargues línies A, E, U, A, com si fossin la part residual de l'email no enviat. Així, la noció d'interactivitat és fragmentada i problematitzada. El gran lema de la xarxa, la comunicació, es troba violat, ja que s'hi nega l'impuls comunicatiu. La fonètica A, E, U queda sense enviar. Aquí, intentem llegir l'historial dels missatges no enviats, però no entenem res. No podem participar d'un diàleg en curs. Només podem afegir un pensament més, inconnex amb el context representat. Les tres seccions palesen, respectivament, tres constants de l'obra de Jodi: la interrupció de la interacció, la pèrdua de l'anonimat i la negació de la comunicació. Es tracta, doncs, d'aprofitar els possibles errors i imprevistos del llenguatge hipertextual per a construir projectes de gran impacte gràfic, en els quals l'internauta està obligat a lluitar contra unes pàgines que no acaba d'entendre. Els signes i els codis provenen de la tecnologia informàtica i són utilitzats en la programació com si els artistes volguessin desvetllar i revelar el que hi ha amagat darrere la pantalla i s'interessessin pel soroll que pertany a la tecnologia informàtica, incorporant signes i codis que corresponen a errors i virus. Tot plegat és una mena de xat on és l'ordinador que juga amb l'usuari, mostrant les paraules teclejades totalment alterades i sense significat, és a dir, establint un diàleg sense receptor, on la resposta no vol dir res, només és un eco deformat, un reflex potser de la incomunicació existent entre els humans, tot i la creixent evidència de la necessitat de qualsevol humà d'expressar-se i, més important encara, de poder ser escoltat dignament. Una metàfora tecnològica de la realitat que ens envolta. La manera com Jodi utilitza els programes és molt creativa, podem dir que única. La transformació que ha creat en el programa original és tan curiosa que esdevé una de les característiques més remarcables del seu treball. I és que no tots els netartistes tenen un coneixement tan profund de la programació. Walter Benjamin ja anunciava, en relació amb la reproductibilitat mecànica d'un original, que el context esdevé central per a la significació del treball artístic. La dificultat de fer art per internet és més aviat un problema de context. Així doncs, aquí l'aparell reproductiu substitueix una pluralitat de còpies per una única existència. L'obra no té una única existència per substituir. Existeix en part com a informació emmagatzemada en el servidor de Jodi, però es veu i s'edita simultàniament i remotament per un nombre indeterminat d'usuaris i contextos, contextos que poden ser una habitació, un estudi, una galeria o una classe. Com es pot ubicar una obra d'art en el seu context quan hi ha infinitat de contextos? Jodi ens dona una resposta. L'art existeix en l'ordinador i només el programa pot servir com a mètode, com a context de comunicació entre l'usuari, l'ordinador i l'artista. Jodi no elimina la representació, però la nega. La imatge és negada un cop es transforma en text. El text alhora és negat en dissoldre's en textura i el context se situa i és contingut com a programa dins del cos de l'ordinador. Segons Jodi, el seu treball no té missatge ni contingut, ni tampoc persegueix objectius concrets. És el resultat d'un joc apassionant i, tot i que les seves anteriors experiències pertanyen a un cert activisme antitelevisiu, en cap cas es tracta d'adoptar una postura crítica davant del sistema informàtic, ans al contrari. La fascinació que senten per la màquina domina la seva producció.
Posats a resumir en una frase la seva estètica, podem escollir la que van pronunciar durant la presentació del seu treball a Barcelona. La nostra fascinació per la màquina és només equiparable a la fascinació d'un metge contemplant un èczema.